A veure, l'Èrica, com programa això? Molt bé, Marc. A veure, dale. Va, quina hora? La primera hora és perfecta. Así, molt bé. Así, ara que estàs així. Molt bé. Siguiente nivell. A veure, a veure. Molt bé. Uau, aquesta és més difícil, eh? No, res. Esta... Mira esta. Molt bé. Ahora esta, te queda esta. A ver, Erika, cómo arranca este coche.